El primer bon dia a tots els xics que estan allà un poc parlant. Què vols parlar, també? No? Primerament, agrair el que estigueu tots així i un record molt especial per a aquelles persones que han contribuït a que després de 25 anys puguem estar així. Jo voldria donar les gràcies a l'agraïment a la Diputació de Castelló, que a través del diputat de Cultura, Miguel Ángel Mulet, ha possibilitat que aquests 25 anys estiguin recordats totalment per la Diputació. També un reconeixement al gerent de la Fundació de la Metges, José Vicente Ramon, perquè també de manera incondicional està sempre facilitant aquest recurs didàctic que porta a terme. Però realment és que tingueu la importància, que sou els autors principals d'aquesta activitat, sou vosaltres, xiquets, xiquetes, i un reconeixement molt especial per al professorat. Un aplaudiment. També voldria, després de 25 anys que estem així, fer un reconeixement a aquelles primeres persones que van ser els que van ficar la llavor per a que avui puguem estar així, com van ser Vicent Marsà i Carles Pons. Ells en el seu moment van donar la importància que van considerar que podia tindre el teatre com a un recurs didàctic i després, a més, avui després de 25 anys, això està viu, per tant es deve una mirada a cada d'ell en el que és la renovació pedagògica. Bé, moltes coses diu que el teatre, van avançar el teatre perquè siga passant el temps. Doncs no. Abans sí se considerava que no és així, però ara a poc, després de la mirada que li podem fer als 25 anys, vam fer un recurs didàctic molt potent. Un recurs didàctic que a més contribueix a l'aprenentatge, l'ensenyament d'aprenentatge de qualsevol tasca dins del que és el currículum escolar, té unes potencialitats d'afirmació de la persona en si mateixa, d'interrelació amb les persones, de comunicació, d'integració. Ens serveix moltíssim per a un recurs amb potencialitats extraordinàries per a la integració. Cadascú, a través del teatre, troba el millor de si mateixa. Per tant, ens anime a tot el professorat i a nosaltres mateix a que continueu en aquesta tasca. Jo no vull fer-ho més llarg perquè ja tindrem temps de veure-ho al llarg d'aquests dies. Reconeixen també a Helena, assessora de primària i que fa càrrec d'aquesta activitat, de que animar-la, donar-li les gràcies per la dedicació que té per a tota aquesta coordinació i a més animar-la que estigui sempre tan motivada com està ara. Com l'important és que pugeu una altra l'escenari, jo simplement vos reconec la labor que esteu fent, al professorat de reconeixement total, perquè això sí que és vocació, perquè segurament estic segura que moltes hores han fet fora del que se considera l'horari lectiu, i això sí que és de vocació i dedicació als xiquets, als alumnes, considerem nostres. Per tant, anem a seguir en aquesta línia i tots crearem escola. Gràcies. Hola, bon dia a tots i a totes. Benvingudes al teatre. Gràcies per vosaltres, per el vostre treball. Gràcies a la directora del perfil de professor que estarà tan amables i per haver donat per inaugurar aquest acte. Jo soc Helena i tinc la sort d'haver posat en tots els profes vostres que s'han encarregat de portar endavant esta celebració tan meravellosa que és un rato de teatre tots junts. He de dir-vos que enguany celebrem el 25 aniversari. Mira, 25 anys fent teatre d'escola. Això, ininterrompidament, això és algo digne de celebrar perquè
perquè, tal com ha dit Maria Ángeles, comporta una quantitat de matisos imprescindibles per a una educació integral en cadascuna de les persones que després són majors però que en l'actualitat són superiors. Gràcies a vosaltres perquè he estat treballant molt seriosament, he estat treballant fort i, a més, en hores lliures, en el qual he de donar encara més agraïment als xiquets i als professors que s'han encarregat. Un aplaudiment molt fort. Quines activitats hem preparat i ja passaré directament a presentar el primer grup. La mostra està d'entre 20 i 23 que es comença fins al dia 2 de juny, ininterrompidament dissabte i diumenge. N'hi ha 11 col·latges, n'hi ha multitud de xiquets, segurament al final seran al voltant d'uns 3.000 xiquetes i professors que han passat per aquesta mostra. Després hem preparat alguna activitat més que la celebració siga més àmplia i més per a lo gran de l'Ibigatge. Hem preparat una exposició de totes les cosetes de teatre que és molt bonica, que està en la Fundació d'Àlvaro Fletcher i que podeu anar en els pares per la vesprada o els caps de setmana de matí i de vesprada, inclusive si els professors volen també organitzar un dia anar a hores de matí també podeu anar, que vam inaugurar en la directora de FIDE divendres i que estem molt orgullosos perquè ens han muntat els dos seminaris, el seminari de tota la vida i el seminari actual, i hem estat treballant molt conjugament perquè estem molt. Una altra cosa que hem preparat ha sigut unes jornadetes de la conversació per als profes que volen estar més al dia cada dia per a poder després ajudar-vos en les vostres representacions. És un aplaudiment molt fort. Preparar cosetes, manera de treballar, tècniques, dicció, etc. Aquests dies que estem així preparant les obretes, tindrem el plaer de poder comptar amb molts col·latges de tota la província. Castelló, tenim també gent d'Orpesa, tenim com vosaltres, que això és una meravella que heu vingut a vindre, tenim gent de Nules, Sí, és que de moment això i aquestes coses després passen directe. A més te quedes en blanc i ja no me'n recordo de res. De la Vall també vindran, venen també el col·latge Naram de Figueroles, venen de l'Assumpció de la Vall, venen una quantitat gran de coses. Només actuar després, que s'ha donat la possibilitat que vinguem. Però no vull enrotllar-me molt, perquè vosaltres el que voleu així és veure a uns actors i uns actrius que estan treballant molt seriosament al proper i que així aneu ara a poder veure'ls. Mireu, avui tenim la sort de tindre en primer lloc la primera actuació que és el Teatre Mediterrani. La directora es Milagros Malo Heredia. El argumento de la obra está basada en la conservación de la naturaleza y su belleza, todo lo que nos aporta si la respetamos. Es el triunfo del bien sobre el mal. Sense dir res més, us dice en el grup de Orpesa. Gràcies.
curso de primaria de Colegio La Mediterránea de Lopesa del Mar, que asisten al programa de ampliación del horario escolar. Estos alumnos poseen como experiencia de teatro un curso escolar y todos ellos tienen alguna característica especial o condición por lo que se les exige un sobreesfuerzo a la hora de interpretar. La obra se desarrolla en un hermoso paisaje cargado de colorido. En el cielo hay aves de bellos plumajes. El mar es azul y tiene destellos luminosos. En él se refleja el sol que se ríe sobre el horizonte. Los campos están cubiertos de hierba y de florecillas de preciosos colores. Hay también árboles engalanados con sus frutos que forman un pequeño bosque. De este ambiente también disfrutan Celeste, dama del viento, Margarita, dama de la tierra y Coral, dama del mar. Pero el mal, interpretado por la hada pecorina, rompe y perturba la paz del paisaje, junto a sus maléficos duendes, Tifón, Geo y Meduso. ¡Ay, qué mañana tan hermosa! ¡Qué aire tan limpio! Da gusto respirar.
¿Qué se te ocurre?
Temblar.